El Festival de Sitges s'acosta ja a la recta final, però no per això afluixa l'activitat. Avui hi ha previstes una desena de projeccions i també homenatges a films essencials del gènere fantàstic, com La llavor del diable o La guerra dels mons. Els projectors a Sitges no s'aturen ni de matinada. Activitat incessant i sales omplint-se d'espectadors per celebrar el gènere i que King Kong, any rere any, segueixi oposant resistència. I sempre precedint la desfilada de criatures animades i fantàstiques. Més enllà del modern auditori o dels històrics cinemes Prado o El Retiro, el festival s'obre en noves ubicacions com aquesta de l'Hort de Can Fals, amb sessions gratuïtes i nocturnes, i on s'hi poden seguir també els films homenatjats enguany. Com La llavor del diable, present a cada racó de Sitges, ara que l'influent film de Polanski compleix 45 anys. Aquí, amb el seu cotxet inquietantment en flames i amb Mia Farrow a la memòria, suportant un dolorós embaràs i duent dins seu ni més ni menys que el dimoni. Déu és mort! Satanàs és viu! El naixement del mal, però, no espanta ni embarassades ni els passejos en cotxet, perquè aquí l'únic que pot passar és que les criatures arribin a aquest món amb el carnet de fans del festival literalment a la boca, o que de la pel·lícula se'n faci fins i tot un còctel. Com mítica va ser aquella Guerra dels Mons, novel·la, retransmissió radiofònica i pel·lícula, que reben homenatge i exposició pròpia. Tota una fita de la ciència-ficció amb aquella memorable invasió marciana. Aquest ús, diguem-ne, del fantàstic per reflexionar al voltant de la irrupció del mal a les persones, diguem-ne, quotidianes. Som amics, sí! I una altra guerra, la de les galàxies, es projectarà dissabte en l'esperada sessió sorpresa. El retorn del Jedi és l'última concessió a la nostàlgia, després de 9 dies enganxats literalment a la butaca. Ismael Martín, TV3, Sitges.